de Viacamps, perquè evidentment s'han portat molt malament. Probablement el tema del tren Gandia-Dénia no siga en aquest moment, donada la situació, el més important de tots, però bueno, nosaltres estem acostumats a portar-li-lo cada rei, i ja que per cansinos fins que el facin anirem comprometent-nos a recordar-los que queda pendent d'aquesta infraestructura. De pas hem aprofitat també per portar la nostra carta als propis reis, i la veritat és que teníem una llista molt gran de peticions i de desitjos, però probablement no siga massa prudent en els temps que corren passar-se'n, i al final l'hem reduïda a unes poques demandes. Hem demanat per a nosaltres mateixa que siguin capaços de donar-nos un poc d'encert en les nostres decisions i en les nostres propostes, i hem demanat que li aporten sensatesa o trellat als governants locals, que certament no sembla que hagin tingut massa durant la legislatura, i per a la resta dels ciutadans i ciutadanes de la ciutat, que els duguen allò que és realment important, allò que realment necessiten, que és treball i una millora en les condicions de vida. I de pas, que els ajuden també a saber decidir en qui confien els governs de la ciutat en l'any 2011, en el que tindrem eleccions.